Les primeres negociacions oficials per fer factible un govern d'esquerres ja s'han dut a terme. Tot fa pensar que aquesta serà una dura setmana de negociacions que podria acabar amb un govern de forces d'esquerra encapçalat per la número 1 de Guanyem Badalona en Comú, Dolors Sabater. Des de Guanyem aposten per una investidura amb 16 vots favorables que inclouria també el vot positiu dels dos regidors de Convergència i Unió. Mentrestant, García Albiol, candidat del Partit Popular, qui, recordem, ha estat la força més votada en aquestes eleccions, té previst trobar-se aquesta mateixa tarda amb part del seu electorat, a qui han convocat a les 7 a la plaça Ernesto Che Guevara. Guanyem Badalona en Comú aposta per proclamar alcaldessa la seva candidata Dolors Sabater amb 16 vots en un acord d'esquerres i sobiranista, que també inclouria el vot dels dos regidors de Convergència i Unió. Aquest dilluns, Esquerra Republicana ha estat la primera formació en ser rebuda pel comitè negociador format per 5 membres de l'Assemblea de Guanyem, entre ells l'exregidor ecosocialista Carles Segués i Laia Sabater, candidata número 3. Els republicans el seguiran Iniciativa Esquerra Unida És Possible avui mateix i el Partit dels Socialistes demà dimecres. La voluntat del partit de Dolors Sabater, qui podria ser investida com a alcaldessa en cas d'haver un acord d'esquerres, és reunir-se també amb Convergència i Unió i Ciutadans. Guanyem Badalona en Comú vol entomar una ronda de negociacions amb la mirada posada als programes de cada partit. L'assemblea celebrada dissabte passat va servir per establir quines són les propostes programàtiques prioritàries per a un govern d'unitat popular. En destaquen els plans d'emergència social, les estructures de participació ciutadana i la defensa de la llibertat d'expressió als mitjans públics, així com també el fet que Badalona esdevingui ciutat motor del procés constituent cap a la República Catalana. Tot i que eviten parlar de línies vermelles, des de Guanyem tenen clar que caldrà un consens programàtic que garanteixi l'estabilitat del govern. No ens agrada parlar de línies vermelles perquè va una mica en contra de l'esperit amb què ens posem en aquesta negociació. Ser ciutat motor cap al procés constituent té a veure amb donar el dret als veïns i veïnes de la ciutat, des de tots els barris, ser protagonistes de la política tan local com la que hi ha, diguem, més enllà de la ciutat, no? Mentre que els membres de Guanyem tenen clar que els seus 5 regidors s'aplicaran al Codi Ètic aprovat per l'Assemblea, també el Dolors Sabater en cas de ser nomenada alcaldessa, el comitè negociador defensarà un Codi Ètic de govern amb la intenció d'assumir el compromís de les forces que en formin part. La seva voluntat passa per reduir el nombre de càrrecs de confiança, definir uns criteris clars i transparents en la contractació de personal i tolerància zero davant casos de corrupció i mala praxis. Tots els inputs que ens han arribat són optimistes, en el sentit d'assegurar la investidura. Sobre arribar a acords de govern, doncs també ho som, però hem de començar a treballar. Guanyem Badalona en Comú aposta també per la creació d'una guàrdia urbana de proximitat i la reconversió de la unitat Omega. Sabater diu que durant el mandat del PP s'han excedit les competències de la Guàrdia Urbana.